Les dones en la ciència. L'avanç en la ciència no hauria estat possible sense les ments brillants de científics de renom. Si pensem en exemples, segurament la majoria són noms masculins. Però què hi ha de les dones? Al llarg de la història, les dones han tingut moltes complicacions per poder participar en la ciència, principalment per l'estigma de la mancança de capacitats intel·lectuals i uns rols de gènere que les limitaven a tasques domèstiques. És per això que trobem pocs exemples, però de gran rellevància, de dones científiques en l'antiguitat, com ara Hipàtia d'Alexandria, primera matemàtica i astrònoma coneguda. Encara en l'època moderna, la ciència continuava considerant-se una activitat d'oci i no professional per a les dones, tot i l'expansió d'un pensament cada vegada més progressista que va suposar esdeveniments com ara la Il·lustració o la Revolució Francesa. Ja en el segle XIX, les dones van aconseguir ser admeses en algunes societats científiques. Això va suposar el començament real del reconeixement del paper de la dona en la ciència, que a poc ha anat conquerint espais en l'àmbit científic. Segons dades de l'ONU, actualment només el 28% dels investigadors del món i el 35% dels estudiants de carreres STEM són dones. A la Unió Europea, segons l'informe SheFigures 2015 de la Comissió Europea, existeix sobrerepresentació de títols de doctorat en dones en camps com l'educació i la salut. En canvi, ocorre al contrari en els camps de les TIC i enginyeries. Seguint el mateix informe, les dones representen el 47% de les persones amb un doctorat, però ocupen el 33% de les places d'investigació i el 21% de llocs de més responsabilitat en la carrera científica. En la gràfica s'aprecia clarament com disminueix la representació de les dones a mesura que avancem en els nivells de la carrera acadèmica. Aquest augment en les dones en ciència ha sigut possible gràcies a dones que amb el seu treball han aplanat el camí de noves generacions i han callat les veus que infravaloraven les capacitats científiques de les dones. El més probable és que tots coneguem a dones cèlebres que amb les seues aportacions han revolucionat el món de la ciència, dones com Rosalind Franklin o Marie Curie, entre moltes altres. Però són aquestes dones les úniques que han tingut un paper important en la ciència? El món del descobriment està ple d'exemples de científiques brillants que dia a dia obren les portes a noves possibilitats d'innovació. Per exemple, la bioquímica Jennifer Doudna ha desenvolupat una tècnica d'edició genètica més ràpida i eficient, coneguda com a CRISPR-Cas9. Ha sigut professora de Yale i Berkeley i actualment estudia la cristal·lització de molècules d'ARN. En el món de la física quàntica destaca Sonia Fernández Vidal, una barcelonina que ha col·laborat en centres prestigiosos com el CERN i ha sigut seleccionada per la revista Forbes com una de les 100 persones més creatives del 2017. No solament es dedica a la física en els laboratoris, sinó que també és una reconeguda escriptora i divulgadora científica. Per últim, ens agradaria destacar el treball de François Barrès-Sinoussi, que ha permès salvar vides amb el seu descobriment del VIH que dona lloc a la sida. Això li va valer el Nobel de Medicina de 2008. Aquestes dones i moltes altres dia a dia s'enfronten als obstacles imposats per un món que encara avui en dia tendeix a menysprear les actituds de les dones. Amb exemples com aquest, es veu clarament que la capacitat per a fer ciència no depèn del gènere sinó de l'esforç i el treball dur. Cal ser conscient, però, que encara ens queda molt per avançar fins que la dona deixi de ser una minoria en tots els àmbits, no sols científics sinó del dia a dia. Pot ser en algun temps podrem dedicar-nos a allò que més ens agrada sense estar condicionades per pensaments misògins i estereotips sense cap base real, que fins i tot poden arribar a frenar l'avanç científic.
Però per aquesta raó, més que mai, cal ser conscients de les nostres capacitats i esforçar-se al màxim per arribar on volem, sense importar el que diguen els altres.